Hola a tots. Estem a la lliurement 5, com és la relació laboral individual. Trobareu recursos, rebut individual, competències i anem a veure una passejada dins de punt 5.1. Bé, trobareu el mapa conceptual, com sempre, i aquí tenim origen de les normes, normes laborals, concepte. Anem a començar. L'origen és una repassada del moviment obrer, de bon surt els temes de creació de les normatives laborals. Aquí tenim altres normes laborals, concepte, font d'aplicació. I ara començaríem aquí l'apartat de temps de treball i jornada, diferència entre jornada i treball. Això ho trobareu amb una activitat. Heu de procurar llegir en calma. És un tema que abarca moltes coses, dies festius. Aquí teniu recerques d'iniciativa voluntaris. Retribució, aquí seria, tenim el salari individual, eh? I quin complements, gratificacions extraordinàries, hores. Aquí tindríeu una imatge de lo que seria el model oficial. Això heu d'anar a poc i intentar entendre per passes, eh? No ho fesol tot de cop. Un vídeo de com està estructurat, que teniu unes preguntes per fer i un cas pràctic resolt amb un exercici. Llavors, tindrem deduccions, que és el que ens lleven, eh? De lo que guanyem. Seria com més guanyem, també ens han de deduir. Tenim part de seguretat social i part de renta, que qui més qui menys sap que seria que ens ho lleven perquè aportam el nostre nom de DNI a les comptes de l'Estat, que cobraré, i aquí també tenim el concepte de finiquito, fi de contracte, que res realment. Llavors, el contracte, com estan els contractes que poden trobar, tindreu un resum en el principi del punt 5 de lo que trobareu aquí de dins. Aneu en calma, recordem que aquest, tot això, aquest tipus de contracte, relacions especials, empreses temporals, és una pinzellada. Contracte determinada, aquí tenim una pauta senzilla des que tenim ara. Això, en la reforma l'any passat, va canviar un poc totes aquestes coses característiques que poden definir contractes i temps parcial a indefinit, també. I llavors entraríem a l'apartat de modificació del contracte. El següent, modificació de contracte pot ser per diferents motius. Aquí tindrem una per mobilitat, que pot ser temporal o trasllat. Suspensió, un motiu de suspensió seria, tinc un càrrec sindical i doncs, ara estic en suspensió. I extinció vol dir quan s'acaba, que seria el fi de contracte realment. I és aquí quan entraria el finiquito a formar part. I tenim l'extinció, una pinzellada també. Quins motius hi ha d'extinció per voluntat del treballador, causes disciplinaris, causes objectives i també organitzatives. Això heu de mirar. I aquí és on també han sortit els ERTOs i el RET. Que això. Llavors tenim l'apartat, com sempre, coneixes la meva petjada, i aquí trobarem els contractes formatius. Quin tenim? Tenim formació per obtenció de la pràctica professional i alternança amb estudis, que és el que també s'anomena FP dual. I tenim les pàgines on podem anar per saber més d'aquests temes. I sempre hem de tenir en compte que està subjecte en el conveni, en el contracte que jo he fixat en l'empresa. No? I sempre per millores. Vinga, ànims i a poc, per